Hola a tots, hola a totes, benvinguts a aquest nou tutorial de DevirTV. Avui us presentem aquest joc que tinc aquí, que és 1-2-3 de Pere Pau Llistosella. És un joc pensat a partir dels 6 anys d'edat, podreu jugar entre 2 i 8 jugadors i les partides seran molt rapidetes, en 15 minuts ja ho tindreu. Què passa a 1-2-3? De què va aquest joc? Doncs bé, tindreu una granja i els animals d'aquesta granja els agrada molt moure's, amagar-se, canviar-se el lloc amb un altre company. Per tant, haureu d'estar ben desperts per saber qui s'ha mogut, qui s'ha amagat i tots els moviments que han passat en aquesta granja. Si sou els més desperts dels vostres companys, sereu els guanyadors de la partida. De seguida us explico com s'hi juga. Veiem quins són els components que podem trobar dins la caixa d'un, dos, tres. Obrim la tapa, que per cert és molt important, ja la veieu que per dins és la nostra granja, de fet. I dins de la caixa què tenim? Tenim cartes, de les quals tenim unes quantes cartes d'acció, que són les que tenen aquest dibuix per darrere, les deixem aquí a l'abast, i després tenim les cartes d'animals, que són de colors, per la part del darrere. Cada jugador dels que participi haurà de tenir els 4 animals que formen part de la partida que trobarem a la granja, la vaca, el porc, l'ovella i el cavall. Doncs, si fóssim 4 jugadors, repartiríem les cartes. I la resta podrien tornar a la caixa. Què més tenim? Tenim uns marcadors de puntuació, que són aquestes fitxetes que marquen 1 o 3 punts, que les deixarem també aquí a l'abast de tothom. I per últim, els animals. Els animals de la granja, que venen en una bosseta, però què heu de fer? Doncs posar-los al seu lloc, que és la gespa, que és la tapa de la caixa. Per tant, ja ho tindríem tot preparat per començar una partida d'un, dos, tres. Doncs ja tenim els components. Ara veiem com funciona una partida d'un, dos, tres. Molt senzill. El primer que heu de fer és triar qui serà el jugador mà. El jugador mà, què ha de fer al principi? Doncs ficar la mà dins la caixa i agafar entre 10 i 15 animals sense mirar. Heu d'anar amb tacte per veure... I esperem que em surti bé. Agafo un grapadet i a una distància més o menys d'un pam els tireu sobre la taula. Què passa? Què pot passar? Que hi hagi, efectivament, entre 10 i 15 animals o que m'hagi quedat curta o que m'hagi passat. Si algú dels jugadors detecta que jo m'he equivocat com a jugador mà, pot dir, ei, t'has passat de 15 o ei, no has arribat a 10. I si és veritat, el jugador que ho hagi dit s'endurà un puntet de la reserva. Aleshores, què hauria de passar? Tornarien a posar els animals a la caixa i tornaria amb un segon intent a intentar llançar aquests 10-15 animals sobre la taula. Hi ha un límit màxim de 3 intents. Si no ho heu aconseguit, ho sento, nois, passem el torn de jugador mà a la següent persona de la taula i seguim la partida. En cas, ho tenim tot bé. Tenim aquí els nostres animals. Què passa? El jugador mà ha de comptar fins a 10 en veu alta i deixar que la resta de jugadors observin molt bé com han quedat disposats sobre la taula. Quan arribi a 10, dirà, tanqueu els ulls. Què passa quan els jugadors tanquen els ulls? El jugador m'agafa la pila de cartes d'acció i en treu una. Quines cartes us podeu trobar? Doncs us trobareu, per exemple, aquesta carta que ens diu que una de les vaques del tauler se'n va a la caixa, s'ha amagat. També què pot passar? Que un animal es mogui. En aquest cas també la vaca s'hauria mogut una distància més o menys del cantó llarg de la carta. Una altra cosa que podria passar seria que entrés un altre animal més, en aquest cas un porquet, i l'última acció seria que dos animals dels que hi ha a la taula intercanviessin la seva posició, en aquest cas una vaca i un cavall. Doncs bé, com hem dit, el jugador mà en treu només una d'aquestes cartes d'acció. Per exemple, la primera que ens ha sortit, que era aquesta de la vaca que s'amaga, la mira, la posa cap per avall i treu la vaca. Aleshores, quan ja ha passat això, diu, ja podeu obrir els ulls. Ara és l'hora que la resta de jugadors observin molt bé, perquè el jugador mà els hi preguntarà quin animal s'ha amagat, o quin animal ha entrat, o quin animal l'acció que hagi passat. I com contestareu? No haureu de contestar en veu alta, sinó a través de les vostres cartes. Per tant, si jo crec que és la vaca la que s'ha amagat, agafo la carta de la vaca i la deixo cap per avall davant meu.
quan tothom ja ha fet la seva aposta. Una, dues, tres, destapem. I també es destapa la carta d'acció. Per tant, si tenim que coincideix l'animal de la carta d'acció i l'animal en què heu fet la vostra aposta, haureu encertat, haureu sabut veure què ha passat i us endureu un puntet de la reserva. En cas de que ningú dels presents hagi encertat què ha passat, el puntet se l'endurà el jugador mà. Això funcionarà així: cada persona que participa a la partida farà de jugador mà tres cops seguits. Quan els hagi fet, passarà al seu company, i així, quan tothom hagi passat per ser el jugador mà durant tres vegades seguides, s'haurà acabat la partida, serà l'hora de comptar els punts i determinar qui ha estat el guanyador. I això és tot amb 1, 2, 3. Espero que gaudiu de partides molt despertes, que estigueu molt atents amb els moviments d'aquests animals tan divertits de la granja i que gaudiu de molt bona estona. Us espero, doncs, al proper tutorial de l'Eli.